l'estudi. Després obrirem un torn de preguntes per si la premsa o si qualsevol dels convidats té algun dubte o alguna especificació més sobre l'estudi, que també la podrem resoldre. Abans, però, serà bo conèixer què està preparant la Fundació de cara al futur. Ens explicarà el senyor Josep Corbella, el pla d'activitats i els objectius. Senyors, la Fundació Mutual de Conductors que presentem avui s'ha de veure com un pas més en l'evolució i el desenvolupament de l'esperit altruista i solidari d'aquells que, fa més de 100 anys, amb l'aparició dels primers vehicles a motor, van fundar els Montepiós de Xòfers, com un sistema d'ajuda mútua davant les adversitats que presenta la vida. Avui, quan la presència i utilització dels vehicles a motor ha deixat de ser un fet extraordinari, quan el vehicle i el trànsit motoritzat són part de la vida quotidiana i d'alguna manera incideixen en el comportament de les persones, amb el mateix esperit de solidaritat dels nostres avantpassats, hem constituït la Fundació Mutual de Conductors, que s'ha marcat com a objectius la defensa i la divulgació dels drets humans, l'educació en valors d'una societat democràtica i el respecte a la persona. Fundació Mutual de Conductors contempla la persona com a centre de les relacions socials i la protecció dels drets individuals com un objectiu irrenunciable en qualsevol àmbit i situació, i especialment en el trànsit i en la conducció de vehicles de motor. Perquè en el desenvolupament de les relacions socials res és aliè a la persona i els drets que l'acompanyen des del seu naixement. El vehicle a motor, que en molts aspectes representa el progrés, i de fet és el progrés, l'aplicació de la tècnica, de la democràcia i de la massificació, pot generar en els seus usuaris una falsa sensació de superioritat, d'autosuficiència i d'aïllament i derivar cap a comportaments d'oblit i fins i tot de menyspreu als altres. És amb l'educació en valors que hem de superar aquestes circumstàncies. La Fundació Mutual de Conductors s'ha marcat com a objectius la defensa i la divulgació dels drets i dels valors, entenent que només podem aconseguir progressar en el respecte a la persona si tenim consciència dels valors que representa com a ser únic i irrepetible i dels drets que la protegeixen. Per aconseguir aquests objectius, la Fundació ha programat actuacions d'educació viària i la realització d'estudis. També són activitats pròpies de la Fundació el manteniment de tradicions lligades als vehicles a motor i als seus conductors, com la celebració de la festa de Sant Cristòfol. Dintre de l'àmbit de l'educació en valors i per tal de fomentar l'autoresponsabilitat dels joves, futurs conductors de vehicles, la Fundació organitza la representació d'un espectacle i, dit així, amb tot el valor de la paraula romana speculum, mirall on ens podem veure, anomenat Road Show. El Road Show va adreçat a joves de col·legis i d'instituts d'ensenyament secundari, del que ja n'han fet algunes edicions. Mostra amb objectivitat i cruesa el risc de no mantenir en tot moment una conducció responsable. Incorpora el testimoni d'agents dels cossos i serveis de seguretat que han intervingut en accidents, el dels membres dels serveis sanitaris, el dels joves discapacitats a causa d'accidents i el dels familiars que expliquen el trauma causat pel ring del telèfon la nit del dissabte. És una altra circumstància d'allò que deien que volen aquesta gent que truquen de matinada. La recreació de la tragèdia d'un accident feta pels seus protagonistes té un gran impacte emocional i permet reflexionar i educar en el respecte als valors i en el coneixement i el respecte dels drets dels altres. Un altre grup de les activitats de la Fundació són els estudis relacionats amb la conducció de vehicles a motor com el que hem presentat avui. Estan previstos diferents estudis sobre salut i conducció que es desenvoluparà conjuntament amb l'IDIAP Jordi Gol i Godina i a continuació les recomanacions que s'obtinguin es penjaran a la pàgina web de la Fundació. Els primers estudis tractaran de desplaçaments a l'estiu a la carretera, de consells per a preparar el viatge, de consells generals en relació a la salut i la conducció, dels medicaments i la conducció,
l'informació general dels efectes dels medicaments, dels 10 grups de medicaments d'ús més freqüent. També s'ha previst un estudi sobre conducció de la gent gran, sobre les particularitats de la conducció de les persones discapacitades i continuar posteriorment amb un estudi sobre hàbits de conductors professionals. Els resultats dels diferents estudis ens permetran veure els aspectes en els quals cal insistir per a progressar en el camí del respecte a la persona i millorar l'educació en valors, tal com hem pogut fer amb l'estudi que hem presentat avui mateix. La Fundació vol crear una web interactiva que faciliti la consulta de recomanacions preventives, consultes sobre seguretat vial i el coneixement d'aspectes generals del trànsit. El projecte dissenyat és prou ampli i per a la seva realització esperem tenir la col·laboració de les diferents administracions públiques en la línia del conveni que hem signat avui amb l'Ajuntament de Barcelona, així com ser capaços de generar complicitat i col·laboració d'empreses relacionades amb l'àmbit dels vehicles i de la conducció. Per acabar, només assenyalar que la Fundació té com a objectiu mantenir la celebració de la Festa de Sant Cristòfol com a diada assenyalada que agermana i identifica els conductors de vehicles d'arreu, que és motiu per organitzar caravanes i cercaviles que ofereixen la contemplació de vehicles històrics i veure el progrés en aquest àmbit. I és així, amb el desig de que el progrés no es limiti als aspectes materials i la voluntat de col·laborar en el progrés en els valors i en el respecte a la persona, que hem presentat avui il·lusionadament els objectius i les activitats de la Fundació Mutual de Conductors. Moltes gràcies.